Senyor i digna de lluança. Vos, mitjançant l'enginy i el treball dels homes, feu progressar la creació i amb els invents de la intel·ligència humana manifesteu d'una manera admirable la vostra bondat i la vostra grandesa. Concediu que tots aquells que contemplaran aquesta font i com balla l'ou sobre l'aigua d'aquesta font, que s'aprofitin, que us reconeguin a vos, font d'aigua viva, nodriment de vida eterna, i de vos treguin l'aigua i l'aliment que ens porta a la vida eterna. Per Crist, Senyor nostre. Beneïm el Senyor